I de festa, no quasi quasi en festa, però en aquest cas anem a menjar, perquè ja saben que a l'Aldea el passat cap de setmana començaven aquesta segona ruta de tapes de tardor. Menú de tapes. Anem a parlar-ne de tot el que ja ha preparat i d'aquestes propostes que ens ofereixen des de l'Aldea amb el tinent d'alcalde Simón Falcó. Simón, benvingut al Plaça Major. Hola, molt bon dia. Home, ara és molt bona hora, per a parlar de menjar. Bueno, és l'horeta que toca, realment és l'horeta de fer el vermut, de la tapa, i sí, és molt bona hora. Expliquem-nos una mica com us vau embarcant això de la proposta de anem a presentar tapes, anem a presentar els productes de l'Aldea i... Correcte. Pues bueno, això va ser una iniciativa fa 2 anys, aquesta és la segona edició de la regidoria de Turisme, i d'aquí vull felicitar la regidora, Miriam Ferrando, que ella en un principi és la que hauria d'estar aquí, però per motius laborals pues, no pot estar, i jo pues, vinc a explicar una miqueta el que ella ha anat fent. I va ser una iniciativa d'ella que va pensar pues, que seria una bona manera de promocionar sobretot el nostre poble i a més aprofitar per a promocionar la nostra cuina, la nostra horta i realment el que sabem fer a l'Aldea, que és atraure gent i que la gent estigui contenta. Va començar el passat cap de setmana. Sí. Com ha anat el primer cap de setmana? Correcte. El passat cap de setmana va ser l'inici, durarà este cap de setmana. Pues bueno, a micro tancat ho estàvem comentant, va ser per a mi espectacular, els bars plens, la gent deambulant pel poble, xerrant, enraonant i sobretot participant. Tenim, diria, una petita problemàtica, que és que la gent pues, bueno, ocupa els bars i llavors pues, els que van a sopar se troben una miqueta d'això. Però ho anem solventant de la millor manera possible. Però per a mi, este cap de setmana va ser una molt bona arrencada. Jo vaig pegar-me una volteta i vaig disfrutar d'algunes tapes ja, i va ser una molt bona arrencada, i penso que en este cap de setmana, que és una miqueta llarg, pues, la gent encara ho acabarà de rematar. Home, sí, és un cap de setmana més llarg i més festiu, no? Perquè ara queda com si haguéssim el divendres, dissabte i diumenge, 12, 13 Correcte. i 14. Correcte, queden estos 3 dies per a poder participar i per a poder degustar tot el que els nostres bars i restaurants han preparat. Bueno, i estos bars i restaurants que participen, quines són les coses que han preparat? Quines són les coses que podem tastar? De tot. La veritat és que jo he anat només a un, i per no d'això no ho diré tots, però bueno, hi ha varietat de tapes, des de fetes en baldana, des de fetes en arrossos, des de fetes en tota classe d'ingredients que són propis d'aquí, de la nostra terra i sobretot de l'Aldea. I totes, la veritat, boníssimes, boníssimes. Aquest any passat totes estaven boníssimes, i enguany, pel que he pogut esbrinar als companys, que ja han tingut el goig de buscar unes quantes, diu que enguany cada vegada se van superant més, se van superant més. Home, suposo que és això, no? El primer any sempre és una mica de prova, i el segon pues, ja els mateixos bars i restaurants pues, ja pensen de dir pues, això, l'altre, i més en els productes que hi ha a l'Aldea, vull dir que al final és fàcil fer una bona tapa, més que sigui de gust, segur. Bueno, la veritat és que fàcil, no ho sé, jo no ho faria, jo no ho faria, evidentment, però sí, suposo que per als cuiners, tenint la matèria bàsica, que és un producte excel·lent, des de la nostra horta, hasta les oliveres i, bueno, pràcticament tot el que tenim a l'Aldea ha de ser per a ells relativament fàcil. Però sí, cada vegada s'intenten superar més, perquè penso que és també el seu repte personal, que la gent pugui acabar dient pues en este bar trobo que és millor que l'altre. És un repte que suposo que cada cuiner de cada lloc s'hi fica quan comencen a fer això de les tapes, i tot i que això no puntua de cap de les maneres, per a ells ha de ser un repte personal, i entenc que ha de ser així. I llavors també heu fet una mica per animar la participació, no? Pues a veure si la gent va per tots els allòs, feu sortejos, han posat l'Instagram, que això també agrada, perquè aquestes fotos de menjar, com aquell que diu, a tots també ens fan créixer la saliva. Correcte. Sí, hem fet enguany, com a novetat, hi ha el menú d'estapes, és perquè les famílies que tinguin gent menuda a casa pues, també hi puguem participar. Hi ha una tapa per a la canalla, per als xiquets, per a les xiquets i les xiquetes, una tapa que també tenen un cartonet que poden anar completant, igual com els grans, però ells també tenen il·lusió d'això. També hem incorporat, bueno, l'any passat ja estava, però enguany ho hem acabat de millorar, el tema de l'Instagram, perquè la passada Festa de la Sega va ser brutal, la trobada que vam fer d'Instagramers allí a la nostra ermita va ser brutal, la participació que vam veure i les fotos tan espectaculars que van poder nutrir el nostre arxiu fotogràfic de l'Aldea, i pensem que és una cosa que està en evolució, les noves tecnologies ens hi hem d'adaptar. I a part, doncs, bueno, promocionem els nostres bars, promocionem les nostres coses i promocionem, en fi, el nostre poble. Aquesta és la meta.
Home, la idea és aquesta. A més, dins d'aquesta segona ruta d'etapes les concentreu en cap de setmana perquè la gent pugui vindre divendres, dissabte i diumenge. 2,50 € tapa i beguda. Superassequible. Penso que el qui no va d'etapes és perquè no pot o no li ve de gust, evidentment, però superassequible. I et dic, si realment te'n fas dos o tres, ja acabes sopant. O sigui, ja acabes sopant. No et cal sopar, que ja ha de sopar, perquè hi ha tapes que condicionen molt. A més, és una bona manera, allò que a vegades no sabem si en este restaurant o en este bar se menja o no es menja bé, doncs, no? Provant una tapa, a partir d'aquí doncs ja entrem en l'excusa de la tapa i a partir d'aquí ja sabem. Jo en això no estic d'acord. A l'Aldea es menja bé tot arreu. A l'Aldea es menja bé tot arreu, però bueno, sí, evidentment, hi ha puestos que possiblement hi puguin agradar més que uns altres, però que totes són bones. Si un és menjador, i jo que ho soc, m'ho passo bé a tot arreu. Ara, si un ja va en el nas alt, perquè ells diuen, bueno, aquell ja d'això. Bueno, però la gent que ens agrada la bona cuina i el bon beure, evidentment, te ho passes, són uns dies per passar-te-ho bé, per disfrutar, i jo sempre fico també en primer pla el poder xerrar amb els amics, el poder concentrar-nos al voltant d'una taula, que moltes vegades no tenim ni temps, i aquesta és l'excusa predilecta per a la colleta d'amics. Anem a fer tapes? Doncs, bueno, anem a fer tapes, xerrem, disfrutem, comentem, i acabem passant un bon rató. Doncs ja ho sabem, no hi ha excusa per a poder anar a degustar doncs, aquests productes, aquesta Horta del Delta, i anar a l'Aldea. Aquest cap de setmana, segon cap de setmana d'aquesta segona edició de les rutes de tardor a l'Aldea. Divendres, dissabte i diumenge, 12, 13 i 14, Simon, que vinguin a l'Aldea i que provinguin, no? Correcte, estem invitats a vindre a veure el nostre poble i a disfrutar de les nostres tapes, de la nostra gastronomia, i sobretot el que jo sempre també dic de l'acolliment que el poble de l'Aldea fica a tota la gent que vulgui vindre des de fora. I com diem, estem a propet, eh? Podem anar a fer dos tapes, després tornar, i està bé este cap de setmana per a poder-lo aprofitar i anar recorrent el territori, que són moltes les propostes, i en aquest cas doncs aquestes tapes a l'Aldea. Simon, moltíssimes gràcies per haver vingut. A vosaltres, sempre.